Aquesta carta, que data de l'any 1236, l'han trobada no fa gaire en els fonaments d'una casa que s'esfondrà la nit del 12 de març pels volts de les 6 del matí. Estimadíssim, no he fugit amb ningú, com et faran creure, i tampoc no hauré mort quan al cap d'uns anys de la meva desaparició algú vingui a donar-te la terrible notícia. Hauré mort, sí, però aquesta mateixa nit, quan hauré acabat d'escriure't aquesta carta. Haurà mort el cos que has estimat. No pas per cap malaltia, ni tampoc per una mà assassina. Aquest cos que has estimat deixarà d'existir per deixar-te viure i evitar la maledicció que pesa sobre el nostre amor. Quan hauran passat 90 anys a comptar del dia d'avui, em veuràs renéixer. No pas com una figura humana, però seré al teu costat i no t'adonaràs mai que et miro en passar davant meu. Renaixeré en una estructura que unes altres mans, inspirades pels xiuxiuets de la meva veu, aniran construint. Tindré les formes suaus de les teves carícies i en el centre la flor amb 5 pètals que representa el nostre segell d'amor. A la porta un músic tocarà el llaüt i sense saber per què, seuràs i l'escoltaràs. Aquesta música, ara inconeguda, et farà recordar el meu somriure i el meu amor. Davant teu veuràs passar lustres i segles, havent de fugir dels llocs perquè no descobreixin la teva identitat i anant d'una banda a una altra quan s'adonin que no envelleixes. Rodaràs per tot el món i tindràs el do de llengües. Viuràs realitats com si fossin somnis i sempre tornaràs aquí, a buscar-me. I marxaràs més tard, quan els qui eren joves hauran envellit i el teu rostre no delati el més petit senyal de maduresa. Quan a comptar d'aquesta data hauran passat 7 segles, 7 dècades, i arribi l'any la suma dels 4 dígits, del qual sigui un número menys que les 2 primeres xifres de l'any de la meva desaparició, hauràs de tornar a aquesta ciutat una altra vegada, on ningú no et reconeixerà perquè ja haurà passat més d'1 segle des de la teva última visita. Sabràs que estic a punt de tornar als teus braços quan, sense una causa evident, s'ensorri la construcció on has d'amagar aquest escrit. Sabràs que al moment de reunir-nos de bell nou, jo amb el cos que coneixes i estimes, ja és a la vora quan, per atzar, veuràs un quadre d'un pintor novell que, amb gràcia i bellesa, haurà recreat amb el pinzell allò en què tornaré a viure d'aquí a 90 anys. Després, em veuràs caminar entre llums i enmig de moltes mirades, amb les 3 roses de 3 pètals que signifiquen la nostra unió, sentint-se de lluny la música del llaüt, aquella que tantes vegades abans, amb nostàlgia, feia que recordessis de mi, i el fil de sang regalimant pit avall, on enfonsaré el punyal aquesta mateixa nit per tal d'evitar la maledicció. Una nit il·luminada, no fosca com la d'avui. Em veuràs caminar entre la multitud. Intrigat, clavaràs la teva mirada sobre meu. Sabràs que sóc jo en el cos que estimes i, per fi, tornarem a estar junts. La maledicció s'haurà conjurat i veurem passar els segles plegats, tu i jo. Anirem d'una banda a una altra quan vegin que envelleixen i en el nostre rostre no hi hagi cap senyal de maduresa. Viurem per sempre i només aquell dia en què tots dos decidim morir, deixarem d'existir. Eternament teva, MP.